Ai, el meu net, que és bufó. 10 anys, Està sent tot un homenot. Au, té. Això perquè vagis al cine amb els teus amiguets. €2? Si amb això no tinc ni per les crispetes. Carai, és que us queixeu de tot, Mira, a la meva època, quan jo era jove, menjar cada dia era tot un luxe. És igual, avi, gràcies. Ja me les carregaré al mòbil. Ai, quin jovent. No esteu conformes amb res, Mira, una guerra hauries d'haver passat. Sí, una guerra. Perquè jo, a la teva edat, ja treballava. Treballava! Sí! I tot per què? Per una misèria de pensió. Ah, sí? Doncs jo a la teva edat no sé si tindré pensió, perquè quan jo sigui vell segurament el sistema de pensions ja haurà patat. Això si em puc jubilar abans dels 80, perquè amb un 27% d'atur, a veure qui troba feina. Per tant, hauré d'estudiar fins als 35, si em puc pagar la universitat, esclar. I després de tenir 3 carreres, 2 màsters i parlar 4 idiomes, l'únic que trobaré serà una feina de cuiner per hores en un burger, de la qual m'acomiadaran sense indemnització gràcies a la reforma laboral. A més, ningú em concedirà una hipoteca i hauré de viure en un pis compartit fins als 50. I hauré d'anar amb bici perquè no em podré comprar un cotxe. I a sobre ara diuen que anar molt amb bici provoca disfunció erèctil. Un segle XXI hauries de passar tu. Quan dius que val anar al cine? Gràcies, avi. No m'esperis per sopar.